Benvingut, benvinguda al Cuida't d'avui, la càpsula darrere de l'any. Avui, com a dia especial, comparteixo aquesta sessió no només per tu, sinó també pels teus coneguts, amics, familiars. Us invito a tancar els ulls i a dirigir la mirada cap a l'interior en una posició que et sigui confortable. Pot ser assentada en un sofà, en una cadira, amb l'esquena recta, sense tensió. I si pel que fos estàs convalescent i necessites estar estirat, permet-t'ho també i dirigeix la mirada cap a dins. Tanca els ulls per permetre aquest espai de tancar els estímuls exteriors. I deixa acomodar el cos i la respiració a aquest punt d'interiorització. Observa l'entrada i sortida de l'aire pel nas, sense canviar el ritme respiratori. Observa com entra. Observa com surt. I allà on la percebis, la sentis que arriba a la seva profunditat de pulmó, o si es queda més alta o més a la zona toràcica, a la zona de les costelles. Aculla-ho, accepta-ho, sense canviar-ho, sense forçar. Observa com el cos s'acomoda a la postura. Si estàs assentat en una cadira, deixa que els peus quedin recolzats un al costat de l'altre, amb una separació de les cuixes segons la teva cadira. I acomoda el teu suport de glutis, o si estàs estirat, inclús d'esquena i extremitats. I busca acomodar-te en la posició. Observa l'entrada i sortida. I adona't que la respiració és la vida. Cada vegada que inspirem és un alè de vida nou. Cada vegada que expirem és una oportunitat per deixar anar. En el dia d'avui, que és assenyalat, que és el final d'un cicle, d'un calendari, que per la nostra tradició és important, et proposo que en aquesta càpsula d'avui, en aquest espai d'observació i de cuidar-te a tu mateix, a tu mateixa, dediquis les següents respiracions a observar tot allò que ha succeït en aquest any en forma de pensament, de record, com aquell qui mira a l'àlbum de la galeria de fotos o de vídeos, i que cada inspiració pot ser una imatge, un record d'una situació, d'una experiència. I cada vegada que expires, que treus l'aire, com si deixessis que el dit recorre i passa en la següent foto del carret. Un treball mental amb els teus records i experiències i alhora un treball físic i emocional. Prova de connectar amb diferents experiències, situacions, però no les busquis, deixa que apareguin.
És probable que quan aparegui et captivi i inclús et quedis amb l'aire retingut en el pulmó. I quan estiguis preparada per deixar-la anar, treu l'aire i com aquell que passa el dit a la pantalla, deixa que marxi, que passi. I apareix un espai. Pot ser un moment, uns segons, uns instants, unes mil·lèsimes, en què la pantalla no hi ha imatge, fins que apareix una altra experiència, record, emoció, persona, mirada, olor, paisatge, que et captiva de nou. La saboreges en la respiració. I al treure aire deixa que passi com un núvol quan hi ha una mica d'aire, de vent. També pot succeir que apareixin experiències intenses, difícils, doloroses, incòmodes. Accepta-les com una de les dues cares de la moneda, com el dia i la nit. I com que tampoc t'hi quedaràs perquè al treure l'aire la deixaràs anar, et permetràs una vegada més al despertar, a l'iniciar una nova experiència i en aquests instants un nou record d'aquest 2021. Deixa que el cos estigui ben còmode i que et puguis centrar en aquest espai mental, emocional, sutil. Potser hi hagi alguna emoció, algun record, una experiència que et deixa més atrapat, atrapada i que necessitis diferents respiracions per deixar que el carret passi. Expira, suau, amb amor, amb serenitat, sabent i confiant que tot passa, també lo intens, i que el sol torna a sortir, i que el dia torna a començar, i que cada cicle té el seu sentit, cada experiència, encara que no sapiguem i a vegades no ho veiem, té un sentit profund en la nostra evolució i vida.
I a poc ves dirigint la teva atenció ara en la zona del cor, en el batec del teu cor. Observa com batega el teu cor. Si et ve de gust, posa les mans en aquest espai i sent el batec. Observa si això et dona confort per estar en contacte amb tu. I durant uns instants et proposo que connectis amb l'emoció de l'agraïment. Agraeix-te per haver traspassat tot aquest any, totes les circumstàncies que has viscut, situacions, experiències. I dona't les gràcies, dient-te si et va bé. Em dono les gràcies per haver passat aquesta situació i la recorres, la camines, la visualitzes durant uns instants i passes a la següent. És probable que t'apareguin persones concretes. També agraeix-los haver estat present en la teva experiència d'aquest any. Totes aquelles que t'han nutrit directament. I inclús, encara que costi, agrair també aquelles persones que t'ho han posat difícil, que no n'han sapigut més, que no t'han pogut cuidar. Agraeix-los perquè això ens ajuda a treure la força i el coratge interior i prendre la responsabilitat de l'autocuidado, d'estimar-te, d'agrair-te i de valorar-te encara més. Agraeix les últimes. Agraeix-te aquestes últimes experiències, les primeres que apareixen. Són les més importants, no s'ha d'anar a buscar. Aquí hi ha un espai en el que l'emoció, l'impacte, gràcies al nostre cervell, apareix allò més rellevant. I a la següent expiració, quan treguis l'aire, connecta en el teu cos, aquí i ara. I baixa les mans a la zona del melic, del ventre. Aquí hi ha, podríem dir, el motor, la força, els que coneixeu més, els espais energètics, el manipur, el foc, l'energia, el propòsit, que ens ajuda
a traspassar una i una altra cosa, any rere any. Per uns instants, proposa obrir-te a una cosa que vols aconseguir, una manera de viure, un hàbit, un propòsit molt, molt, molt concret, per petit que sigui vinculat a la teva salut, en un propòsit professional, en un propòsit més espiritual o inclús més material, més concret. Connecta uns instants amb el que realment necessites proposar-te i aconseguir, assolir. I això serà la llavor, el sankalpa, que anirem a elaborar en aquests següents dies, setmanes, mesos, a les càpsules. Però avui neix la consciència del propòsit. Un cop tinguis la idea, formula una frase molt curta, positiva, afirmativa. Per exemple, si està vinculada amb la salut, podria dir-me: jo sóc equilibri, salut, harmonia. Si està vinculat en l'aspecte espiritual, podries inclús deixar com un petit mantra del jo sóc. Si està vinculat en l'aspecte més material, jo sóc una dona pròspera i assertiva, etc. El vocable jo et pot ajudar a identificar-t'hi més. Si no et serveix, canvia-ho. Només són petits exemples. Deixa que surti, es creï aquesta afirmació en tu. Un cop la tinguis, repeteix-la 3 vegades amb determinació, amb consciència, amb fe. Si en aquests instants no hi ha claredat, no passa res. Queda't amb aquesta idea de llavor i abans d'anar a dormir o en la relaxació, en algun altre instant de recolliment o càpsula de cuida't, és probable que apareixi. Però sí que pots visualitzar com una llavor que poses a una terra, a un petit test o a la terra directa i que plantes. Li poses a sobre terra i cada vegada que vagis a voler nutrir aquesta llavor des de la consciència, t'hi disposes i repeteixes aquesta frase afirmativa, aquest propòsit o aquesta intenció per això que necessites elaborar, treballar, canviar, assolir. Observant aquesta terra fèrtil amb aquestes llavors, sent el teu cos físic assentat o estirat en aquesta sala. Observa l'entrada i sortida de l'aire i sent el teu cos.
Ves connectant amb el teu cos físic en aquest espai, en aquesta sala. Deixa que la respiració a poc sigui més externa. I ves movent una mica el teu cap, les teves mans, els teus peus. I lleugerament ves obrint els ulls. Hola de nou. Aquí la càpsula d'avui. Espero que t'hagi servit, que l'haguis gaudit. Saps que la pots repetir tantes vegades com vulguis, el dia d'avui, abans d'anar a dormir, demà al dematí, en aquests primers dies, no?, de l'any en el que hi ha una gran energia, no?, en els nous cicles, en els nous propòsits. I bé, si et ve de gust sumar-te en aquest programa de rebre cada dia una càpsula de ioga mental i molt suau a nivell físic, contacta'm a través del meu mail de mariona.escentiam@gmail.com o mira a la web escentiam.com. Moltes gràcies, molt bon final d'any i fins ara.